Com cada setembre a la Pineda de Gavà, el Partit Socialista ha celebrat la tradicional Festa de la Rosa, on dirigents i representants comparteixen un matí amb diferents agrupacions arribades de tota Catalunya. La trobada d'aquest any ha tingut un important valor a nivell electoral, ja que el candidat Alfredo Pérez Rubalcaba es troba en l'arrencada de la campanya amb els catalans per explicar-los textualment que sense Catalunya no arriben, segons ha declarat, a vèncer el Partit Popular. En la compareixença han parlat Carme Chacón, José Montilla i el candidat a la Moncloa en un discurs estructurat en dos pilars fonamentals: la comparació entre els dos candidats i la necessitat de que Catalunya recolzi a un PSOE que, sobre el debat de la llengua, declara els catalans com afortunats per ser bilingües i convida a cuidar-la. Com a punt del programa electoral, ha ressaltat la importància que té la creació de llocs de treball abans de la recuperació de la situació econòmica i ha explicat que la fórmula està en l'impuls als contractes dels més joves a canvi del pagament per part del govern de la Seguretat Social. I també ha donat una especial importància a la tirada endavant de l'impost de successions i a la creació d'un nou impost destinat als bancs que facilitarien la reforma de l'estat del benestar. 4 veces ministro, y sé que no sois capaces de decirme nada que lleve el nombre de Rajoy más allá del prestige. Pero este hombre hizo cosas. Fue ministro del Interior, Mariano Rajoy, y también hizo cosas. Subieron 100.000 delitos en relación al año anterior. Y os quiero recordar que Alfredo también ha sido ministro del Interior. Y con él bajaron hasta 140.000 los delitos, pero además hizo lo que cualquier persona con sensibilidad social y con rigor hubiera hecho, que es aumentar hasta 35.000 más los policías en la calle desde que gobernó Mariano Rajoy hasta que gobernó Alfredo Pérez Rubalcaba. Conclusión, que Mariano Rajoy no soluciona un solo problema desde el bachillerato. Y eso es parte de lo que nos passa. Durant tot l'acte i de forma no oficial es podien sentir crits que animaven el candidat perquè arribés a la presidència amb uns anys apujats i no recolzats pels últims resultats extrets a les passades eleccions. Esperem que, a més, deixin de banda una mica aquest estil que per uns mesos semblava que havien renunciat, però no, està en l'ADN també. Una mica prepotent, arrogant, ja sabeu, perdonavides del govern de Convergència i Unió i del seu president i d'aquest govern que deien dels millors i que alguns el que estan demostrant és que són els millors incompetents, els que han muntat aquest lío, aquest agost de la renda mínima d'inserció, entre altres. Que me siento orgulloso de cómo el Partido de los Socialistas de Cataluña ha conseguido defender la convivencia fuera de Cataluña, la convivencia en el conjunto de España y la convivencia en Cataluña también. Se dice del Partido Socialista Obrero Español, y se dice bien, que somos un partido que reconoce la diversidad de España. Se dice que somos el partido que seguramente más ha luchado por la convivencia entre los españoles, y se dice bien. Y yo os digo, y aquí, en Cataluña, el Partido de los Socialistas de Cataluña, el que más ha luchado por la convivencia fuera de Cataluña y dentro de Cataluña. Y, sin embargo, ese sentimiento o esa realidad, el grado de autogobierno con el que cuenta Cataluña, es compatible y se manifiesta al mismo tiempo que este desafecto, que esta sensación que muchos catalanes tienen de que en España no se les quiere. Yo no hablo catalán en la intimidad, no lo hablo. No lo hablo. Pero os voy a decir, toda mi vida he defendido a quienes quieren hablar catalán en público y en privado, toda mi vida. Porque he considerado siempre que es una riqueza para Cataluña y para el resto de España. Así que os digo, cuidad el catalán, cuidadlo. Hola! Amb una gran afluència de gent i un dinar passat per aigua, el Partit Socialista ha celebrat la Festa de la Rosa fent precampanya d'uns comicis que se'ls presenten complicats. Montilla i Chacón han assenyalat la importància del vot socialista català per evitar un govern de coalició del Partit Popular i Convergència. Rubalcaba, per la seva banda, ha deixat clara la seva positiva opinió envers la immersió lingüística i ha presentat una Catalunya integrant d'Espanya i que, segons ell, és un gran valor cultural. Guillem López, B5 Televisió.